que me ha parecido un gesto muy desagradable por tu parte, mientras estaba esperando en la presentación antes de la publicidad, Sí. gordo, seboso, todo esto, o sea que debe ser el típico tío que en el colegio al niño se iba cogiendo, cojo, cojo. O sea, son cosas muy obvias, soy gordo, soy un tío desagradable, pero no hace falta que me presentes así. ¿De pequeño tú ya eras así o fue luego al crecer? Perdonadme, una frase que no me gusta mucho, pero es que le viene... Tú eres un cachondo divino, ¿eh? Yo... Y luego también en mi casa hay fotos, y entonces, bueno, fotos de cuando tengo 3 años, 4 años, luego 12 años y 14 años, ya en los 14 años fue cuando me empezó a crecer la nariz. El día que llegó a Barcelona, Johan, Cruyff manifestó que en 3 meses hablaría español. 24 años después, ¿crees, Johan, que has conseguido ese objetivo? A mi el que m'agrada és quan estic enfront d'un culer, dic que sóc del Madrid, i quan estic enfront d'un merengue, doncs dic que més aviat tinc tendència a blaugrana, i així et diverteixes molt més. I finalment... Vostè, perdoni una mica... Torrecollons, perdoni, no. No, perdoni, tot el respecte del món. ¿Sabes qué estoy pensando? ¿Qué estás pensando? Sí. Ya estamos con el fantasmismo. No. Què és aquesta xarlotada? No, xarlotada no. És una... Fa gràcia, això. No. Tu et caus malament, eh? No. Ja ho arreglaré jo, ja ho arreglaré jo. Nosaltres és igual, però el Falin té molta mala llet, eh? Sí, ja. Guapo no eres, perdona. Tienes muy buena pinta, pero no es un hombre guapo, de verdad. Bueno, ¿qué ¿Te pasa? molesta? No. Lo que pasa es que tú Además, en los también hombres da igual, ¿eh? parece que no en ti la edad te ha embellecido por dentro. Sí, pero de dentro no se nota nada. Tu cantes, el teu marit canta, la teva filla canta. Què opinen els veïns? No, a veure, amb tot el respecte, no? No, bueno, són superamables i sobretot els agrada. Més aviat diuen, per què no canten més? Perquè cantem molt poc a casa. El que sí a casa sona molt és la música moderna, la música pop. Tu no sempre has tingut aquests cabells i aquest aspecte? No, afortunadament. Soc un gran periodista, Soc un gran periodista. ¿Qué hago, Carmen? A ver, tú asesórame. Hola. Hola, muy buenas noches. Buenas noches. Mi queridísimo amigo. Mi queridísimo amigo, bienvenido al telecuponcito. A mi telecuponcito. Ya. Y antes hacías aquello. Ay, Dios mío de mi vida. Ay, Dios mío. Ay, Dios mío. Vamos a hacer una cosa. Y ahora vamos a hacer Vamos a hacer una pausa una pausita para irnos con la ovejita. con la ovejita de los anuncitos. De los anuncitos. Y luego volvemos. Y luego volvemos. A mí no me extraña, yo voy a sacarme un queixal y un solo Wyoming y me voy corriendo, ¿eh? A ver, de buen rollo te lo digo, ¿eh? No, si tú tienes un rollo que me está gustando muchísimo. Me tienes que dar el teléfono luego para que hablemos, ¿no tienes? No, hombre, porque a mí me gusta que los invitados estén a gusto, ¿no? Sean impresentables o no, quiero decir. Sí, es correcto. Siempre de buen rollo. Oye, ya para terminar, ahora como te digo, porque ya me estoy cansando un poco de ti, de buen rollo. De buen rollo. Y el programa luego dicen, es largo, es que es culpa del invitado. No se hace largo porque tiene muy buen rollo. No em provoquis que si marxo no em veuràs mai més. Potser us pot interessar un noi desaprofitat. No podeu deixar escapar aquesta oportunitat. Serà difícil no recordar els moments dolços que heu passat amb la gent, tu no, aquí al vostre costat. Parlo del poble, us acull de manera, quina vergonya, tranquil·la i gentil. A ti, Rocío, tan juvenil,
y a ti, Antonio, que eres guardia civil. Yo soy como una virgen milagrosa y con lo bien que canto tenéis que hacerme santo. Soy una experiencia religiosa. Lleida, Lleida, terra ferma. Lleida, Lleida, terra ferma. Me acerqué y pude contemplar a unos niños que jugaban. Uno fue y me dijo: podeu creure, sigui avui o bé demà, veurem alguna cosa així. Cada mà mancarà el fruit de cada pas. Per això malgrat la boira entre divendres i dissabte a la zona de per aquí, cap aquí baix, aquí hi haurà com una mena d'explosió radioactiva, seguida d'una explosió que rebentarà tot. Aleshores, tot començarà amb una petita deflagració que la gent no ho notarà, però aniran repartint les seves vísceres per tot arreu, la gent rebentarà tota contra les parets de les cases i morirem tots cremats i radioactius. Que tinguin un bon cap de setmana. Hem pogut llegir a la premsa que la prima de risc sobre el deute cau al nivell històric de 1,53 punts. Fernández. Sí, bé, m'ha impactat molt aquesta informació, bàsicament perquè és que no he entès res. Gràcies, Fernández. Qui pot afirmar? Les sirenes feu un xic ençà al pastor de la muntanya, fins que es trobaren amb ell mig del mar i de l'amor plantaren la cabanya. I ella li diu amb ell: si veiessis el mar com és bonic, si veiessis la llum de la carena, si baixessis series mon marit, si pugessis una dona, feu fora plena, una cosa així va, més o menys. Saps? Bueno, més o menys aquest és una mica per introduir. Ja, però, perdoni, és que no sé de què m'està parlant. Què és això? Sí, home, la cançó aquesta, l'Empordà. Què té a veure tot això amb el tema que ens ocupa? Res. Res, molt bé. El Tauroni Soler. Ara és el moment de capturar-lo perquè fa la migdiada. S'ha despertat i ataca. El nostre heroi es defensa i s'hi juga la vida. Continua l'atac del Tauroni. A mi no m'agrada explicar aquestes coses, t'ho repeteixo. Truqui, home, no puc comandar amb vostè. Aló, ràdio Teletàxi. Aló, què diu? No funciona la ràdio. Funciona? Salvem els músculs. Atenció, ha fet un de soroll. Ah, no, espera. Em venen a rescatar. Què? Només em venen a rescatar a mi. A tu. Només a mi. Busco un home anomenat Jacques. Oui, c'est moi. C'est Jacques Cousteau. C'est Jacques Cousteau, c'est moi. Com va? Attendez-moi un moment. I així és com la tripulació del Calypso No Terrajes va sobreviure a una nova aventura marina. I per què no dir-ho? Patillera a matar. Hola, bon dia. Em dic Serafí i sóc el cuiner de Calaborda de Tres Callons, bonic poble que suposo que coneixeu a la comarca de l'Alta Rafanga. Avui farem aquí en aquest espai el remènjol amb farciment de teixorda i salsa de marfallona tendra. Això sí que és la gràcia, sobre un llit de gelucs a la ratafia de guànecs. Aquest noi que m'acompanya és el Pinxa. Hola, què tal? Com estàs? Bé.
Anem a fer aquest plat. Per fer aquest plat necessitem el remènjol. Vés a buscar el remènjol, nen. El remènjol ha de ser jove, eh? És un remènjol preciós, que fa... Deu fer, doncs, un quilo i pico, no? Sí. El remènjol, per saber si és remènjol jove, se li ha d'arrencar la cua. Ara li arrencarem la cua. Si té espina, és peix. Espera un moment. Se li ha de tallar la salarda, i amb la salarda talladeta ja veus que hi ha espina. Nosaltres s'ha de tastar. T'has tot. No hi ha espina. És remènjol. I jove. Jove perquè veus que la carn tendreta, si no ja es torna marronosa com la verdosa. Molt bé, ara ja tenim el remènjol i l'hem de posar tot sencer a la cassoleta. Aquí tinc un bol que em vaig comprar a la tienda que em va costar una fortuna i després no l'he fet servir jo. Però l'he volgut portar per això. Nel, tira'l tu, que a mi l'oli em fa por. Tira'l tu. Veus? Molt bé. Això és el remènjol, que ja el tenim aquí. L'hem de posar al foc lent durant 5 minutets, el remènjol. Nosaltres, 5 minutets perquè li salti la pell. Nosaltres ja l'hem estrellofat abans. Sobretot estrellofar. Ell té una traça estrellofant que és de pel diable estrellofador, allà que la borda. Estrellofador, de seguida l'estrellofo. Ho estrellofes tot. Mentre s'escalfa el remènjol, ara li donaré les marfollones al pinxa i ell prepararà una miqueta de picadeta, mall i julivert per fer la salsa que s'agafi bé. Aquí tenim les marfollones, fixa't que maques. Posa'm més marfollones. Se n'han de posar moltes marfollones. Aquestes estan vives encara. Sí, marfollona. No s'han acabat de... Picadeta de marfollona. Ai, que bona que és la marfolloneta. S'agrada que la borda, la marfollona. Sí. Posa marfollona, posa. Val més que sobri marfollona que no que em falti. Veus que bé? Posi marfollones, posa-hi. Posi marfollones. Vale. Molt bé, ja estem emmarfollonats. Molt bé, estem emmarfollonats abans de bé. Et neteges aquí que fa cuiner. Hem de preparar el farcit de fetge de teixorda. El fetge de teixorda és molt curiós perquè és molt difícil d'aconseguir. Per què, dèieu vosaltres? Les senyores m'ho diuen. Serafí, no trobem feixa de teixorda. Cony, que no el trobeu? És que no existeix? No. Perquè la teixorda és un vegetal i mai a la vida ha tingut fetge. El que passa és que antigament, això ja es deia... Sí, antigament en tenia, però a poc es va anar reduint. Clar, perquè la planta va perdre, pel pes de la gravetat, la planta va caure al fetge. Això és molt normal, això passa a totes les plantes del món, i això para mundina, si mai ho trobeu li podeu dir. Bueno, per tant, hem de substituir el fetge d'allò amb una altra cosa, fetge de codorniu, per exemple. Però avui n'hi pogut anar a la plaça i posarem pèsols directament que té la mateixa textura. Aquest plat que estem fent, l'important és la textura. Oi, quina oloreta més bona que fa la d'allò. La marfallona. La masí. No, la marfallona és la salsa, eh? Sí, la textura del fetge del pèsol. Com aconseguirem? Ho hem de fer tipus francès. Saps? Amb decisió. I aleshores, a que la borda ho fem amb les mans. A que les bordes ho fem amb les mans. És com el raïm, el suc que queda és una mica doncs el vi del pèsol. Oi, no ens l'arrentem ni res les mans, eh? Jo no m'arrento mai, perquè ja és... Bueno, hem de treure el remènjol. L'hem de treure. Vaig a treure el remènjol. A veure... Molt bé, sembla que ja està cru. Fa gràcia, perquè no havíem vingut mai a la tele. Encara li falta una miqueta el remènjol, eh? Sí, ha d'estar ben cru, perquè això es pot menjar. Ben cru. Veus? És que com que és una mica mar i muntanya... Això, ja li posarem ja directament el fetge. Que vosaltres direu, sembla pèsol. És fetge! Cony, com ho hem de dir? Posem el fetge, li fem un llitet de fetge... Ben ple, perquè doncs... Ben ple. Deixa'm netejar, nen, aquí. Sí. Hem anat tirant tot el fetge. I la salsa de les... La salsa marfallones, de les marfallones també. Cap dins. Aquí n'ha sobrat una mica, també. Sí. Si en queda dins, l'heu d'agafar amb els dits i tot ben escurat, ben escuradet. I després hem d'agafar una safata i hem de posar-hi el paper d'embalar. A veure, vaig a buscar la safata. La safata no n'hi ha, farem servir això, que venia amb el lot del banquinó. Paper d'embalar perquè el paper de plata no va bé. No, no va bé. Hem de posar d'embalar perquè si el guisat, vulguis que no, el guisadet queda amb aquell regust de pescuix i de ferramec, sabeu? La gent diu, ai, com aconsegueix el gust de ferramec? Home, l'experiència. Bueno, després hem de fer el llit de gelucs a la ratafia. Porta la ratafia. La ratafia, com que ara és temporada de gelucs, nosaltres a Calaborda per això ho aprofitem, no? Aquí tenim veus? La ratafia de guànecs. Qualsevol botiga de queviures podreu trobar qui ho posa ratafia de guànecs. Vostè ha de dir, vull una llauna de gelucs. I li diran, què es vol, de rastrell o de trafona? De trafona. Tu de què t'agraden més? A mi de trafona. A mi de rastrell. Perquè tenen un gustet més de cimbell. De totes maneres, això sí que ho tenen més de cimbell, està més imballat, no? Sí. Són més cars, això sí,
però no s'estrellufen, que és el problema que tenen totes les tafones, que s'estrellufen. Ho embrutarem tot molt, això. Fixeu bé, s'ha d'empapar. Això s'ha d'emborratxar tot, S'ha d'emborratxar. El llit és un llit borratxo, en diem. És del... Veus? S'ha d'emborratxar tot el paper d'embalar. I aleshores ho reguem amb la ratafia de guànecs, com heu vist que l'hem llançat tota. No que la poses, però ja no en queda, nen. Ja no en queda. La ratafia de guànecs, el bonic que té és que està feta amb martolls joves. Martolls jovenets que van a buscar els homes pel camp, sobretot doncs, el pinell, el ferruc, el camarmell, el termenal. A mi m'agrada molt el termenall, però el termenall no n'hem tingut, no hem trobat el termenall. El termenall és de la comarca de l'Alta Cimberguella. I aquí, amb la Cimberguella hemos topado, Bueno, en pic tenim tot el llit de termagall, i la trasconda ja ben refregada. Ara això, el que hem de fer és buscar un plat i presentar-ho, que és de la presentació. On són els plats, nen? Que fa 2 anys que no vinc a la cuina. Aquí, en aquesta porqueria, han de ser. Jo pensava... Fem una cosa, agafo la bossa de la brossa i llavors farem el llit de bossa. El llit de bossa, perquè així la ratafia no puja. No traspassa. És que no es pot confitar. No es pot confitar. El pitjor que pot passar és que se't confiti la ratafia, Sobretot el costellam. Tot el que és el costellam no es pot confitar. Llavors, això ho heu de practicar a casa vostra. Sí, si cau no importa, perquè es torna a posar. Fixeu-vos bé que ara això és el procés més delicat del plat. Això és el procés més delicat, que ja al tanto. cal una preparació. S'ha de girar tota la marpallona de cap per avall. Ja està. Està girada, molt bé. Està girat. I es presenta... Sí, una mica de tuixa. Això si cau no passa res. És més, si cau doncs ho llances tot ja, directament. I aleshores, amb una mica d'ornamentació. Quan més nosa faci, pitjor. Una mica d'ornamentació. Veus que bé? I ja està llesta per servir. Una mica d'ornamentació. No hi posis tot, posa-li només els troncs. Així, veus? Presentadet. Veus? Ja està llest per servir. El plat de calaborda. Porta-ho tu, nen, amb aquest senyor, que s'espera que jo no tinc valor, xato. Molt bé. Porta-ho tu. Hola, Jaume. Sí, que t'aprofito. Ja saps que a calaborda, el que no mata, engreixa. Perdoneu, el pa d'all. Que consti que aquest plat que el Pinxa m'ha portat, ni l'he guisat, ni sé qui l'ha inventat, ni sé què hi han posat, perquè, Déu meu, és que amb l'olor que fa ja em començo a marejar. Els cuiners que fan aquests invents els haurien d'agafar. Voleu que us digui una cosa? Crec que en Buenafuente em vol matar.